Hola, bona tarda. Benvingudes, benvinguts a totes i a tots en aquest espai de l'Auditori de la Fundació La Caixa de Girona. Gràcies per ser aquí amb nosaltres avui, perquè esperem deixar una tarda bonica. Estem de celebració i és un honor compartir-ho amb tots vosaltres. D'entrada, per aquells que no sapigueu exactament de què estem parlant, recordar-vos que el Foment és un punt de trobada entre la cultura, la llengua i la gastronomia catalanes. Es tracta d'una fundació cultural que està situada al barri vell de Girona. Molts de vosaltres ja ho sabeu. Va néixer al febrer del 2020 amb la inauguració de l'escola. Ara ja té molts més espais, 4 en concret, l'escola, el centre, la taverna i la fonda. En 5 anys han aconseguit organitzar 200 activitats al llarg de l'any i ja parlem ara d'esdeveniments molt més en gran format, no només a Girona ciutat, sinó també fora de les comarques gironines i encara més enllà. Així que fem un salt qualitatiu i quantitatiu. Veieu que l'eslògan Omple't de cultura catalana ja fa preveure de què parlarem aquesta tarda. L'objectiu, en definitiva, d'aquesta Fundació Cultural és donar veu al talent conegut, però també i sobretot al talent emergent. Aquest projecte del qual us parlem avui ve acompanyat també d'una revista que porta el seu nom, el mateix nom del Foment, i que avui en farem la seva presentació oficial. La revista és una publicació trimestral de cultura en format de prestigi. Ens ho explicarà amb més detall el seu president, el seu director. Ara és moment de veure en imatges el resum d'aquests 5 anys de vida de la Fundació Cultural al Foment. Com sempre, una imatge val més que 1000 paraules. Ara m'agrada que ens anem animant, perquè és una tarda de celebracions, així que m'agrada que el públic estigui també actiu. Ara ja és moment de donar un fort aplaudiment a la Isabel Bernal com a directora dels Centres Territorials de Cultura de la Generalitat de Catalunya. Endavant, senyora Bernal, benvinguda. És tot seu. Sí. Bona tarda. Vicepresidenta de la Diputació, regidors, regidores, president i director del Foment, resta d'autoritats, amics i amigues. Molt bona tarda. És un plaer estar en aquest acte de celebració i de presentació de la revista El Foment i donant suport a la Fundació Cultural que l'impulsa. Una publicació que representarà una eina d'expansió de les activitats del Foment més enllà de les comarques gironines. Activitats que presenta el Foment, claus importantíssimes que fomenten la cultura del nostre país a través de la llengua, la història, la música i, com han dit, la gastronomia. Des del Departament de Cultura volem posar en valor aquestes activitats, ja que a través d'espais de formació artística, tallers, presentacions de llibres, concerts, monòlegs, entre d'altres activitats, que fan del Foment un referent a les comarques gironines, un agent actiu
viu que impulsa la creació, la difusió i potenciació de la cultura catalana i ho fa, a més, amb la cooperació d'entitats vinculades i amb membres de la comunitat educativa. Amb les activitats d'aquest 5è aniversari, de ben segur aproparan la seva programació a un gran nombre de públic i això contribuirà i molt a la tasca de preservació i promoció de les tradicions i la cultura catalana popular. En aquests moments de globalització, aquesta tasca sabem que és fonamental per mantenir vives les nostres tradicions i seguir transmetent la nostra cultura, afavorint el sentiment de pertinença i fent créixer els valors propis del nostre entorn més proper, que sovint, amb aquesta globalització que us deia, ens allunya de les nostres arrels. És per això que des del Departament de Cultura de la Generalitat volem transmetre el nostre suport, acompanyament i col·laboració a l'entitat en totes les seves activitats programades que ens ajuden a fer arribar la cultura a tothom i per a tothom i que considerem essencials per aconseguir una societat més culta, més lliure, més rica i seguir desenvolupant aquest esperit crític que ens permeti seguir evolucionant. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, senyora Bernal. Que important que és el suport que des de la Generalitat de Catalunya ens puguin donar, parlar que el Foment és un referent per a preservar la cultura catalana en un moment de globalització absoluta. Així que gràcies per les seves paraules. Donem també un fort aplaudiment i una calorosa benvinguda a la senyora il·lustríssima Gemma Geis i Carreras, també aquí present. Ella és vicepresidenta segona de la Diputació de Girona. Bona tarda a tothom, a Candi, a la família del Foment, regidors, diputats, a totes les persones que representeu entitats i associacions de Girona. És un goig per nosaltres, en nom de la Diputació, poder assistir a aquest naixement. Recordo encara el dia que l'Andreu i en Candi em van presentar aquest projecte, que és un projecte més en aquest omplet que ens fa el Foment a Girona, a l'àmbit cultural, a l'àmbit del patrimoni, a l'àmbit d'aquesta identitat que hem de reivindicar i hem de defensar. I, per tant, des de la Diputació, òbviament, que hi donarem suport, perquè la gastronomia i la llengua tenim aquest segell de qualitat que la Diputació potencia, i més en aquests moments, el president de la Cambra m'ho permetrà, dels aranzels, més que mai hem de posar i reivindicar els productes de proximitat, de qualitat, el producte de quilòmetre zero, i, per tant, crec que aquesta revista és un element més per l'esperança. El dissabte fèiem la celebració dels companys de l'EDAC d'aquí, de la Festa del Soci de l'EDAC, i parlava i els deia la necessitat de sumar-nos a vaixells d'esperança i a vaixells d'optimisme. Amb el català, el pessimisme, la gent jove no s'hi suma al pessimisme, es suma a l'optimisme, i per tant que tinguem aquesta revista és un element més per l'optimisme i per tant som nosaltres el primer que hem de reivindicar aquest optimisme. I finalment aquest emblema del Foment, que és dels Països Catalans, reivindicar la nostra llengua, reivindicar aquesta suma i aquesta mirada diferent que són els Països Catalans, i com aquesta revista també sumarà des de la llengua, des de la gastronomia, aquesta identitat col·lectiva, diversa i que ens suma a tots. Per tant, enhorabona i compteu amb la Diputació. Escolteu, anem a bon ritme, eh? Veig que els discursos són molt clars, molt escuets, diguéssim. Que important que és també parlar d'aquesta identitat que a vegades queda difosa en moments delicats com el moment geopolític actual, en el moment en què els aranzels ens empenyen, i per tant que important que és potenciar el segell de qualitat dels productes quilòmetre zero. També ens ho ha explicat la Gemma Geis fa uns pocs minuts. Sumem-nos a aquest optimisme, per tant, li agafem la paraula, és important l'optimisme. Ara és moment de donar la benvinguda al president i al director de la Fundació Cultural El Foment, el senyor Candi Granés. Endavant, Candi. Un fort aplaudiment per ell, també. Endavant. Ell és activista cultural català, és banyolí, d'origen gironí, de cor, i en tot cas un gran emprenedor de les nostres terres gironines. Per aquelles persones que encara no sàpiguen ben bé o que no coneguin a fons què és el Foment, senyor Granés, com explicaria vostè què és exactament la Fundació? El Foment, com ja han dit els discursos, és un punt de trobada
per gaudir de la cultura, de la gastronomia catalanes. Estem al barri vell de Girona, tenim 2 espais gastronòmics de cuina catalana, la Fonda i la Taverna, i 2 espais culturals, el centre i l'escola, amb una oferta extensa cultural, i aquesta seria la definició del foment. Parla de l'escola, que es va inaugurar el 2020, també parla del centre i la fonda del 2022 i la taverna 2021. Són com molts espais diferents a gestionar. No sé si això era més complicat fer-ho abans o hem evolucionat en aquells 5 anys i ara ja és més fàcil, si és que es pot entendre per fàcil la gestió de tots aquests espais. Per sort ho hem obert gradualment i per sort les coses també s'obliden perquè dintre d'aquest procés hi ha hagut moltes obres. Les obres són complicades. Aquí les imatges s'ha vist com estava al principi, ara com ho hem deixat, i bé, això gestionar-ho ha sigut difícil. Ara és gestionar tota l'activitat que fem. Per sort tenim un bon equip al foment i això ens ajuda a fer que el dia a dia puguem fer les tasques que vulguem. Molt bon equip al voltant, ho podem acreditar pel que estem veient durant aquest temps, i uns valors molt concrets que defineixen cadascuna d'aquestes parts que configuren la Fundació. En el cas del foment, quins són aquests valors essencials? Com es definirien cadascun d'ells? No sé si podem escoltar-lo millor, companys. Crec que la pataca... No sé, a veure, tornem a provar-ho. Coses del directe, això passa. Ho hem provat, us ho podeu mirar, l'equip és impecable. Ara li anava a passar jo el meu micròfon, si fos demà li podríem passar, però les piles acostumen a fallar, Doncs ens esperem a que faci el company el canvi de piles. Deuen... Molt bona. Quin deu ser l'origen de les piles? Ara podríem esbrinar-ho i obrir una investigació. En tot cas, li preguntàvem, i ell em comentava quan parlàvem aquesta tarda, el senyor Granés, que era fer xarxa, no? Ara, perfectament. Sí, un dels valors, el primer compromís amb l'excel·lència que hem dit, després fer xarxa. Al final nosaltres volem col·laborar amb entitats que tenen la mateixa línia a nivell lingüístic i cultural del foment, i després també transversalitat. Tenim una oferta extensa per a tots els públics, per a totes les edats, i aquest concepte de transversalitat també és molt important pel foment. Clar, quan diu que vol ser transversal, és difícil arribar a totes les generacions en el moment actual. Com feu atractiva la vostra oferta per la gent més jove? Bé, la gent més jove fent activitats com el tema de la glosa, també, com comentaves, els concerts emergents per gent jove, és aquí on volem anar encaminats, i és un públic que el volem enganxar a la cultura catalana i, per tant, s'han de fer activitats encarats cap a ells. Feu combats de glosa? Combats de glosa ho fem a Fires de Girona. Ja hem fet 3 combats de glosa, aquest any serà el 4, i bé, es fa al Parc del Migdia, i és una cosa molt popular. També comarques gironines es fan altres. Per exemple, aquest cap de setmana s'ha fet a Montagut, un combat de glosa fantàstic, i bé, és una de les coses de la cultura catalana que no es coneixen i que al final és una de les eines, un dels objectius del foment, fer conèixer propostes de cultura catalana que no coneix el públic en general. Com aconseguiu expandir la vostra tasca? A nivell de mitjans de comunicació, xarxes socials, quina és la vostra principal, diguéssim, font de publicitat des de la Fundació? Xarxes socials ja som 20.000 seguidors, després també la revista ens ajudarà, després fem un llibret trimestral, quan fem cada oferta cultural, per tant, llancem tots. Nosaltres, al contrari de la cultura en general, és a l'estiu quan fem menys activitat, i és quan no traiem el llibret, però a la resta de l'any hi fem una impressió d'uns 12.000 llibrets cada cop. Escolta'm, i fins ara no era una fundació, l'heu creada recentment, ara ja teniu 140 socis, més de 30 empreses, i que compten algunes d'elles amb desgravacions fiscals i descomptes per socis, i que tenien també prioritat per la venda d'entrades o l'adquisició d'entrades a concerts. Calia fer aquest pas, convertir-vos en fundació, per què?
Al final, la idea del projecte des d'un principi és un projecte sense ànim de lucre i, per tant, creiem que la Fundació és la millor forma de representar el projecte. Això també ens ajuda a nivell de les empreses que ens volen donar suport econòmic, també dels socis, desgravacions fiscals i, per tant, després de tot el període, ara ja fa un any que som Fundació Cultural El Foment, i és a partir de la Fundació que fem tota la nostra oferta cultural. Per què creieu? Potser hi ha gent aquí present que no és soci encara i s'ho està plantejant. Expliqui'ns per què cal que siguin socis. El gran repte del Foment és ser sostenible econòmicament, perquè al final nosaltres la idea és aportar la cultura catalana a llarg termini i per tant és primordial ser sostenibles econòmicament. La nostra base per ser sostenibles és crear una comunitat de socis i d'empreses que ens donin suport econòmic i ara vam començar fa 3 mesos, estem contents com va i per tant és la clau de que el Foment estigui durant molts anys aportant a la cultura catalana. Aportant d'una manera molt diversa, com ja hem dit, una oferta cultural bastant extensa des del Foment. Si pensem en els pròxims mesos, què és el que ens destacaria que teniu programat de fer? Els pròxims mesos, sobretot, el que volem fer és esdeveniments amb més aforament per tenir més impacte, per arribar a més gent. Per això aquest any anirem 3 cops al Centre Cultural La Mercè, també farem les Havaneres a Plaça Catalunya, a final d'any farem un concert a la Mirona i, per tant, el canvi principal, a part de continuar amb tots els concerts emergents, com bé has comentat, és fer aquestes activitats amb més aforament. Més aforament i no només a la ciutat de Girona ni a les comarques gironines, sinó que fem un salt geogràfic. Expliqui'ns-ho. Sí, encara no hem comentat cap dels concerts que tenim programats, però sí que avancem que aquest estiu farem a la costa, el 13 d'agost, sí que puc dir la data, un concert i després la idea en els propers anys és anar a Barcelona, a fer activitats a Barcelona. Ara, com a periodista, li hauria de repreguntar i que ens digui el titular de quin és el concert que preveieu fer fora de les comarques gironines. Prefereixo no dir-ho. No, podríem tenir l'exclusiva, jo ho intento, eh? M'estiran les orelles l'equip de cultura, pot ser. Bé, doncs els respectarem, no fos cas que s'enfadessin amb nosaltres. Ara que han passat 5 anys des de l'inici d'aquell projecte, no? Quins són els principals reptes de cara a futur? Quin objectiu us heu plantejat d'aquí a 5 anys? Al final també consolidar l'activitat cultural, no? També quan comences a vegades una mica de prova-error. Nosaltres, més que obsessionats a fer una gran quantitat d'activitats, volem qualitat, no? I que les activitats que fem hi hagi gent, aportin i, per tant, bé, d'anar a centrar-nos. Tot projecte necessita temps i nosaltres necessitem el temps per anar afinant aquestes activitats. És això i després, com he dit, anar creixent la comunitat de socis i d'empreses perquè al final és els 2 pilars, no? Que ha de créixer el Foment, ha de créixer a nivell cultural, de portar al país, i a nivell de sostenibilitat econòmica. He fet exercici de camp preguntant a aquests actors, aquests cantants emergents, i m'han confirmat que sou, fins a cert punt, inspiradors. És a dir, que els ajudeu com a tirar endavant quan ells senten la por de començar, d'arrencar un nou projecte, que vosaltres teniu aquesta capacitat d'inspirar-los. En sou conscients? Tenim aquí, una de les coses que hem fet és la sala a l'escola, que és per aquests concerts, aquests artistes de més petit format, i per tant és una de les coses que volem reivindicar i ser conscients. No tot a la cultura catalana ha de ser els grans festivals, que estan bé, aporten, però també hem de recolzar aquests artistes perquè potser un dia toquin en aquests grans festivals. Hi ha espai per tots, creiem, doncs, eh? Correcte, hi ha espai per tots i, per tant, nosaltres, dintre d'aquesta transversalitat, també és tenir una oferta cultural extensa i donar veu a tothom. Avui també estem de celebració perquè es fa la presentació oficial de la revista El Foment. Expliqui'ns què hi podem trobar-hi, perquè veiem aquí una portada molt espectacular. Això promet, senyors i senyores, així que expliqueu-nos què s'hi pot trobar, quins són els apartats que hi ha, què en destacaríeu? La revista és de cultura, llengua i gastronomia, que també són els pilars del Foment. Doncs bé, ja és una eina informativa, també d'opinió, i al final volem que també ens serveixi per fer aquesta xarxa, no només visualitzar les activitats del Foment, també d'altres actors que fan cultura catalana, que per sort també n'hi ha molts arreu dels països catalans, i després la revista serà trimestral, amb 100.000 exemplars de tirada cada cop, es podrà comprar al quiosc i també farem un repartiment a comarques gironines de diferents establiments.
No s'acaba aquí la revista. Ara sí podem tenir una exclusiva. Va acompanyada d'un diari digital. Expliqui'ns-ho, això. Diari digital que sortirà d'aquí un temps. Primer posem ordre a la revista i consolidem-la, però sí que hi haurà un diari digital que sobretot es diferenciarà de la revista perquè hi haurà notícies actualitzades. Aquest és el canvi important i, per tant, a la revista, com dic, de fer xarxa i també tant a la revista com al diari digital de donar visualització de les empreses que ens donen suport econòmic. Clar, perquè entenc que la revista es tanca en el temps i el diari digital estarà actualitzant les informacions, per tant, no es barallaran entre si, sinó que venen a complementar-se les dues publicacions. Correcte, la idea és que sigui actualitzada el diari digital, no diré diàriament perquè no ens volem comprometre, però hi haurà actualització, sí. Caram, això promet, eh? Escolti'm, i ara deixi'm, no podíem deixar de preguntar-li sobre l'ús del català. Darrerament llegim notícies bastant tristes, per no dir lamentables, sobre l'ús del català i la seva davallada, aquest retrocés de la nostra llengua oficial a Catalunya. Des de la seva mirada personal, quina és l'opinió que en té al respecte i si som a temps encara de canviar la torna? Malauradament estem en una situació complicada, les dades així ho diuen. Jo sempre crec que la gent amb activisme al dia a dia podem fer un gran canvi, el tema, per exemple, de mantenir el català i al final impulsar la cultura i la llengua catalana és preservar també el patrimoni de la humanitat. Per tant, en el discurs que començàvem també, que ens deia la companya, la Gemma Geis, podem ser optimistes al respecte. No tirem la tovallola. Hem de ser-ho. Cada dia ens hem d'aixecar amb optimisme. Està clar que hi ha molts factors o excuses per quedar-se a casa al sofà, però hem d'aixecar-nos amb optimisme i per suposar que hi ha factors positius. Segur que sí. I per acabar, si mirem enrere i fem un repàs d'aquests 5 anys de vida de la Fundació Cultural El Foment, què és el que més en destacaria? De tot plegat, com a experiència personal però també professional. Personal, al final el que m'enriqueix molt del Foment és tota la gent que he pogut conèixer, tots els moments que he pogut compartir amb grans persones, gent que m'ajuda a tirar el projecte al Foment. Això és un dels tresors que m'emporto. I a nivell professional, bé, tot l'equip del Foment, de veure la il·lusió. Sí que a vegades tot projecte que té el compromís de l'excel·lència no surten les coses com volen, hi ha moments complicats, no tots són roses, però sí que tenim un bon equip i tota la gent que he conegut, gràcies al Foment i que ens dona un suport, és un tresor personal molt important per mi. Moltíssimes gràcies, Candy Granés, per ser aquí amb nosaltres. Felicitar-lo també per aquest 5è aniversari i gràcies per aquesta explicació més detallada del que hem estat, del que som i del que serem. Ell té una frase que el defineix de forma concreta, que diu: el temps mou muntanyes i nosaltres des del Foment en volem moure i moltes de muntanyes. Un fort aplaudiment per Candy Granés. Gràcies, Candy. Sisplau. En la línia coherent del que explicàvem ara amb el president Candy Granés, el que volem és promocionar el talent emergent. Tenim l'oportunitat de comptar amb el grup musical NUN, Núria Foses i també Maria Oliver. Sisplau, un fort aplaudiment per elles dues. Deixeu-me que us presenti. Es tracta d'un grup català de cançó d'autora que heu començat fa molt poquet la vostra trajectòria. Felicitats per aquest nou disc que fa un parell de mesos heu presentat i ara ens interpretaran una cançó que es titula A les dones que plorem a les fosques soles i en silenci. Tu que ets dona fràgil, dona forta, donadora de paraules tranquil·loses i calmoses. Tu que fas dels problemes oportunitats de créixer i de conèixer i de veritats que no s'escolten. Tu que no has donat paraules amargoses a ningú més de les que dones a tu. Dóna'ns la mà, totes plorem a les fosques, som
soles i en silenci. Tu que fas més hores que un rellotge, que carregues a l'esquena totes les preocupacions, tu que sempre trobes un moment per fer-nos companyia, aquesta teva mania de rebre menys del que dons, tu que ho donaries tot sense pensar dues vegades, sense girar-te a mirar el que deixes a darrere teu. Dona'ns la mà, totes plorem a les fosques, soles i en silenci. Tu que sempre caus però que sempre t'aixeques, tu que aixeques les que som al teu voltant, tu que aguantes les mentides, que fas les pors compartides, que fas que ens sentim millor, que ens empenja a tirar endavant. Tu que cuides, que vigiles, que fingeixes si no arribes, que pateixes però no et deixes trepitjar. Dona'ns la mà, dona'ns la mà a les dones que plorem a les fosques, soles i en silenci. Emocionant. Quin homenatge més bonic a les dones, a les mares, a les àvies, a les tietes, les que caiem, les que ens aixequem, les que donem la mà, patim, cuidem, fem una mica totes i aquelles que ens ajudem, a les que ploren soles i a les fosques. Que bonic. Moltíssimes gràcies, noies. Que fàcil que és donar suport també, senyor Granés, a aquest talent emergent que fa posar la pell de gallina, i gràcies per portar-les aquesta tarda. Ara és moment de parlar-vos d'aquesta revista, la que n'hem parlat una miqueta, però el seu director serà qui ens en donarà més detall. Que pugi a l'escenari, sisplau, Andreu Mas del Blanc, director de la revista trimestral en paper, El Foment, i també del diari digital. Endavant, Andreu. Això se'n diu product placement. Bé, bona nit. La nostra presentadora, que no s'ha presentat, és la Montse Rigall. La Montse Rigall és cap de programes de Ràdio 4 i penso que es mereix un aplaudiment per la feina que ha fet fins ara. Gràcies, però no cal, L'aplaudiment és per vosaltres. Li perdonaré que m'hagi dit Andrés, Ai, perquè... No, té una explicació clara, ho sé. Soc de Badalona. Esclar, ja ho sabeu, és que som de Badalona. Estem allò que si el tema de la llengua... Jo sóc un
d'aquests bitxos raros que té la ciutat de Badalona, que n'hi ha molts. Per cert, saludar a l'exalcaldessa de Badalona, Maite Arquer, que la tenim aquí amb nosaltres. Bueno, en primer lloc, bona nit, autoritats diverses. Em permetreu que no us nomeni una, perquè hi ha allò de l'il·lustríssima, i al final també una vegada una mica em perdo i no la vull liar massa. Us adverteixo que m'he posat el cronòmetre perquè normalment tinc tendència a fer les coses llargues. M'enrotllo. La meva dona ho diu. Andreu, t'enrotlles massa. Fas les entrevistes massa llargues. Això ho veureu en la publicació, en la revista. Faig les entrevistes llargues. En Candy m'ha dit, Andreu, les entrevistes són llargues. Jo li he dit, Candy, no són llargues. Els entrevistats deien coses importants, tenien coses a dir. I la realitat és que han dit coses molt bones i molt interessants i algunes que no haureu sentit mai. I per tant, diguem-ne que no hi ha entrevistes llargues, sinó temps i paciència que necessitem per llegir. I en un món on tot es defineix en paraules angleses, com això del swap, penso que en diuen així, que és tirar cap amunt per anar molt ràpid consumint molt de producte de xarxes socials, el fet de poder tenir un producte que es pugui llegir reposadament, com és aquesta publicació, doncs pensem que és una contribució molt important al país. Jo abans que res us voldria fer una pregunta, ja que sou aquí, com a mínim interveniu una mica. A veure, qui de vosaltres creu en el destí que aixequi la mà? Sí, tan pocs? La resta, bueno, els que no creuen en el destí poden aixecar la mà, sisplau? Vale, és que no sabia si éreu tímids o és que no hi creieu. Vale, ja ho he vist. Bé, doncs, aquella persona d'allà, hola, ella i jo creiem en el destí i us explicaré per què. A finals de l'octubre passat va morir la meva mare. Tenia una malaltia llarga, una malaltia d'aquestes complicades que es diuen Alzheimer, que fan una cosa que a mi em fa molta por, que és la possibilitat de perdre la memòria, de perdre, per tant, la història, de perdre el coneixement, de saber qui som, i quan tu mires una mica, això de l'Alzheimer és una mica el que li passa al país, el que li pot arribar a passar al país, quan de cop i volta perd la memòria, no sap qui és, no entén la gent que té al seu entorn, no reconeix qui té al seu entorn i finalment no reconeix a si mateixa. I com que no reconeix a si mateixa va perdent funcions i aquestes funcions que va perdent finalment fan que deixi de ser operativa fins que mor. La meva mare va morir, tot i que tenia aquesta malaltia de manera sobtada, i us retratava l'Alzheimer perquè em sembla que a vegades aquestes coses en els països també li passen. I la llengua és una de les coses més importants que tenim per poder seguir recordant qui som, d'on venim, què hem fet i on podem arribar a anar. Però, de fet, jo us parlava del destí, us he parlat de la mare, però us parlava del destí. I us he parlat de la mare, que no tenia previst fer-ho, perquè en sentir la cançó d'aquestes dues noies, doncs, bueno, m'ha vingut la mare al cap i l'he volgut recordar. Deia que crec en el destí, perquè quan es mor la mare jo decideixo posar fi a una vida d'aventures. Durant 16 anys he estat autònom. I aquesta realment és una vida d'aventures. Amb en Candy feia temps que d'aventures bàsicament és de patiment. És una mena d'història de terror, horror, sobretot els dies 20 de cada mes. Us asseguro que ja fins i tot és un tema ja que arriba a tocar allò del gore. En qualsevol cas, la mare mora, decideixo posar fi a la meva empresa i amb en Candy feia temps que ens coneixíem. De fet, jo fins i tot havia tingut l'oportunitat de treballar com a assessor extern de comunicació amb el seu pare a Inoxpa. I bé, el fet és que amb en Candy, durant aquest temps que ens havíem anat coneixent, compartint carrer Mercaders, doncs havíem parlat alguna vegada que una de les seves
de les coses que volia fer per aquest país era fer una revista. Jo diria que el projecte del Foment és com una matriosca i té moltes coses a dintre. I coses que totes elles per si mateixes tenen molt de valor. És com una gran casa. Ara, si hagués de recordar una expressió política, diríem allò de la gran casa del catalanisme, però bueno, deixeu-me fer servir el referent de la matriosca, que tot i que també és una cosa així de guerra, perquè els russos ara no estan de moda, però és una cosa que té un valor cultural. Doncs la matriosca, el Foment és com una matriosca amb peces que es posen unes dins de les altres i que finalment acaben fent una cosa molt important, molt gran, i que constantment va gestant projectes. Així doncs, arriba el mes de desembre, divendres va fer 4 mesos i, en canvi, em decideix rescatar-me per allò que en diuen el règim general. I jo vaig estar molt feliç i content, aquesta és la veritat. Per què? Perquè, en canvi, em va demanar, més que demanar, diguem-ne, m'ha proporcionat, i és una cosa que li vull agrair aquí públicament, m'ha deixat fer una cosa que feia molts anys que no feia. Jo vaig estar molts anys treballant al diari El Punt i allà vaig tenir molta llibertat, moltíssima. Doncs fins fa 4 mesos, una mica aquesta llibertat donada per algú altre, quan la tens tu ja és el teu problema, diguem-ne, la gestiones i l'administres com vols, em va donar la llibertat de poder fer el que volgués. És com allò, un nen rabassut, jo de fet ja veieu que allò... La meva mare deia que estava guapo, Jo sempre vaig dir que estava gras, però es veu que no. Doncs en Candy va fer com allò, un nen que li agrada molt menjar dolços i li posa una plata immensa de dolços al davant perquè mengi el que vulgui. I només li diu, compte, no t'empatxis, perquè si t'empatxes les coses no aniran bé. I el fet és que he tingut la sort de treballar amb grans companys de viatge i això ha permès avui que puguem ser aquí presentant aquesta publicació. Tenir llibertat per fer les coses en un país en què no estem massa acostumats a llibertats, doncs és una cosa fantàstica. De fet, Catalunya ha estat històricament un país on les revistes, on el món de les revistes, on el món de les publicacions, ha tingut un paper molt i molt important. Deia Lluís Llandrau, quan era president de l'APEC i van publicar un llibre que es deia Un món de revistes, deia en Lluís, escrivia en Lluís, que els països catalans són això, un món de revistes. De fet, es calcula que en els últims 300 anys al conjunt de l'àmbit lingüístic català s'han publicat més de 2.000 revistes, o sigui, trimestrals, mensuals, setmanals, bisetmanals, de tota mena. Això, fins i tot, s'ha mantingut en períodes obscurs de la nostra història. Per exemple, quan va haver la dictadura de Primo de Rivera, l'any 1923, es van continuar editant algunes publicacions en català, tot i que estava prohibit parlar en català. Contradiccions al sistema. Quan va haver la Guerra Civil, a l'exili es van publicar més de 200 publicacions. Actualment, entre l'APEC, l'AMIC, la CPC, no sé, el Germà Capdevila, que és el president de l'APEC, m'ho corregiria, només a l'APEC ja n'hi ha unes 200 o una mica més, i entre l'ACPC i l'AMIC, que són les 3 entitats que aglutinen el conjunt de publicacions periòdiques en llengua catalana, doncs, no sé, vam estar potser 400, 500, més o menys, i si contem la resta de l'àmbit lingüístic, diguem que allà ho tenim una mica més fotut, perquè tant el País Valencià com a les Illes, com a l'Alguer, com a la Catalunya Nord, com a la Franja o com al Carxe, doncs diguem que el tema del català costa una mica més. Per això hem volgut fer aquesta revista. I bé, suposo que ara arriba el moment que esteu esperant, que és que us parli de la revista. Això és un homenatge a una de les persones que vaig entrevistar. No us diré quina, llegiu-vos la revista. El que em va explicar aquesta persona, que es dedica al món de la literatura, us acabo de donar una pista, acabo d'imitar una cosa que ell fa
en algunes presentacions, o en pràcticament totes les presentacions, en tot cas li haurem de preguntar amb ell, tirava el llibre a terra i deia que el llibre, diguem-ne, sol, com que no et puja a les mans, saps per què el llegeixis? No és com tot el tema digital, que és molt més intrusiu, que no l'has d'anar a buscar, que el tens constantment perquè t'arriba per tot arreu, perquè tens al costat algú que té un mòbil, que té una tablet, que té el que sigui, un ordinador, siguin hores de feina, siguin hores de... Quan estàs al lavabo, abans ens llegíem els prospectes del xampú i ens ho sabíem tot, tu i ara estàs allà donant-li like o el que sigui, no? A Instagram, a TikTok o qualsevol d'aquestes xarxes, al darrere de les quals no sabem qui hi ha exactament. Bé, doncs heu de saber que segons diversos estudis, les publicacions en paper, com aquesta, ajuden a reduir l'estrès, ajuden a dormir millor. Sabeu que en un 63% dels casos, segons estudis neurològics, mirar pantalles abans d'anar a dormir, és a dir, fer un cop d'ull a les xarxes i tal, et fa dormir malament. Ho sé, ho faig cada dia, per tant, ho corroboro. Però, en canvi, llegir en paper, que és una cosa que m'agrada, personalment, ajuda a descansar molt millor, com us deia això, redueix l'estrès, augmenta la capacitat cognitiva i moltes altres virtuts d'estudis que podríem citar. Per tant, llegiu, perquè la revista sola de terra no... Ara m'hauré de jubir per recollir-la. Però, vull dir, sola no... Sabeu que no puja ella. Vull dir que, per tant, aprofiteu, agafeu-la, consumiu-la, perquè aquesta revista no és la revista del Foment. No us enganyeu. Es diu El Foment. Per què? Per allò del product placement. Perquè hem de fer marca. Si voleu, dic en anglès que queda més xulo. Hem de fer branding. Hem de fer marca, hem d'explicar qui som. Perquè el Foment ha de ser, té la voluntat de ser, i jo espero que serà, una d'aquestes eines de país que el país necessita per tornar-se a trobar a si mateix en allò que és la seva essència basada en la cultura, la llengua i la gastronomia. Aquesta revista d'aquí és diferent a les altres. I una mica és això que us deia. En canvi, fa 4 mesos que ens vam posar a treballar amb això. I hem estat capaços de fer aquesta publicació en 4 mesos. Què us dic ara? És un rècord mundial. No auditat per Guinness, i aquí hem fallat, Candy, però és un rècord mundial. Perquè una bona revista, i aquesta, i em permetreu aquí que falti i que no sigui modest, aquesta revista és una bona publicació, és una bona revista. No perquè jo en sigui el director, no perquè hi hagi escrit, i fins i tot surt alguna foto, 2 per ser més concret, sinó que és una bona publicació perquè hi ha molta gent que hi ha treballat molt i perquè han tingut una grandíssima predisposició per part de les persones amb les quals han format part d'aquest projecte en aquest primer número. I dic tant dels col·laboradors, de la Gemma Blat, que ens ha deleitat amb una fantàstica carta astral de Salvador Dalí, que us revelarà moltíssimes coses, com de la gent que ens ha escrit articles d'opinió, des de l'Ismael León, gerent del Foment, fins al Jordi Grau, president del Col·legi de Periodistes de Delegació de Girona, l'Anna Codina, la Mar Bosch, i em deixo algú, pensi, i en Miquel Abres, gràcies. I no només ells, l'Enric Duran, que ha fet un article extens, a més amb el suport del Departament de Política Lingüística de la Generalitat, diguem-li, contrastant dades, ha fet un magnífic article sobre l'estat de la llengua a partir de l'última enquesta d'usos lingüístics de l'any 2023-2024, l'última que s'ha publicat. Però no només això. Hem d'agrair al Santi Leonard, que està assegut aquí, que tingués l'amabilitat de cedir-nos amb un temps rècord, enmig de que estava anant a recollir una cosa, estava fora del país, estava a Niça, que ens cedís l'arxiu fotogràfic del seu pare, que és el Jacques Leonard. El seu pare, en Jacques Leonard, és un fotògraf
malauradament, com passa amb moltes coses d'aquest país poc conegut, que es va instal·lar a viure a Catalunya i que va compartir vida durant un cert temps amb Salvador Dalí, tant ell com la seva dona, la Rosario Amaya, mare del Santi. I aquí publiquem unes quantes, d'un arxiu de més de 100 fotos, fotos inèdites de la vida normal de Salvador Dalí, de quan Salvador Dalí no fa de Salvador Dalí. I li vull agrair, evidentment, a en Martí Gironell la gentilesa de que ens permetés fer pim-pam-pum una entrevista, la seva bona predisposició a explicar-nos alguns dels seus secrets i dels secrets de Montserrat. Agrair, evidentment, a l'Ajuntament de Vilablareix, avui tenim aquí la seva alcaldessa i un dels seus regidors, que ens permetessin estrenar la biblioteca. Escolti'm, vam ser els primers que han fet fotos de la biblioteca. I vull agrair també especialment a en Josep Miquel, en Valtònic, per aquest nom el que ho coneixereu més, per l'entrevista que ens va permetre fer. Porto molts anys fent entrevistes. En la Fundació jo normalment estic acostumat a ser, o estava acostumat a ser el més jove dels llocs on treballava. Doncs mira, ara sóc el sènior, és guai, doncs jo vaig començar amb 14, en tinc 55, ja sé que no els aparento, gràcies. Doncs en aquests anys de carrera he entrevistat moltíssima gent, alguna de la qual està asseguda aquí. L'entrevista de la qual m'he sentit més feliç quan l'he acabat de fer és la que li vaig fer a en Josep. Perquè mai ningú s'havia obert de la manera que va fer en Josep. I és una cosa que va sorgir d'una manera absolutament natural, improvisada. Vam decidir que no parlaríem de política perquè volíem aprofundir en el personatge i en la persona que hi ha darrere del personatge públic que tots coneixeu com a Valtònic. I li vull agrair la seva sinceritat, sobretot pels aspectes personals, perquè sé que són els més complicats d'explicar. I li vull agrair al Toni Albà i a la Carme Sansa que tinguessin l'amabilitat de prestar-se un joc. Els havíem de fer 2 entrevistes per separat i en lloc d'això els vam demanar que s'asseiessin cadira en contra de cadira i que s'autoentrevistessin. Que diu, joder, aquest noi no té ganes de treballar, no? Els he dit, tu, per què no us entrevisteu? Va, jo us vaig tirant temes, com el que tira cançons de paraules de rap en les batalles d'això que en dieu freestyle, i els anava tirant frases i ells anaven contestant i després s'anaven interrompent. Va estar molt bé, va ser una experiència molt xula. Arran d'això vam decidir modificar bona part dels continguts que ja teníem previstos. Per tant, la revista que veieu aquí no és la revista que estava pràcticament acabada, depèn en diferents moments del projecte, 3 mesos abans, 2 mesos abans, 3 dies abans, i sí, 3 dies abans vam decidir fer nevera i guardar temes per d'aquí 3 mesos. Per tant, sapigueu que la revista de FAT d'aquí, la pròxima, el número 2, ja la tenim mig escrita, perquè ens ha sobrat molt i molt de material. Jo, abans de ja allargar-me massa, que segurament la meva dona que està per aquí deu pensar, Andreu, t'estàs tornant a enrotllar més del compte, voldria agrair a en Jordi Galderic, que el tenim aquí de peu, les seves fotos. Voldria agrair al Joan López, a en Gerard Coro, la gent de Foster, amb la qual ens vam passar un fantàstic cap de setmana treballant com animals, recordant vells temps. I voldria agrair, entre d'altres, a la Sandra Rigall el fet que hagi pres el relleu per poder fer possible l'acte d'avui. I segurament em deixo més gent, perdoneu a qui em deixi, però sí que li voldria demanar a una persona en concret que pugi. Li voldria demanar al Joan Baixeres, Joan, si estàs per aquí, que pugis.
sapigueu que si avui podem recollir del terra aquesta publicació i la podreu fullejar i la podreu veure, és gràcies a la feina de molts professionals i és gràcies a la feina sincera, entregada, discreta d'aquest senyor. És la persona que estava darrere de les càmeres, perquè tot el que veieu aquí ho tenim enregistrat. Els que ja heu dit coses en entrevistes, ho sento. Ho tenim enregistrat. Per què? Perquè el diari digital que farem, i no tingueu cap dubte de que el farem, trigarem una mica més o una mica menys, però el farem. Aquest diari digital, que es dirà el fomentdigital.cat, que si ara el poseu i veureu el vídeo que heu vist aquí, i veureu un pròximament, aquest diari digital, tal com explicava molt bé en Candy, doncs serà un diari del conjunt dels països catalans, molt més lligat a l'actualitat, això és per una lectura reposada, allò és per una informació ràpida, però també farem coses noves i intentarem fer una mena de televisió. Tenim molt de material que hem gravat aquests dies, en tindrem més, tenim la possibilitat de tenir-ne més fent xarxa, tal com explicava el president de la Fundació, perquè aquest és el nostre objectiu. Aquesta és una revista pel conjunt del país, es pot trobar en el conjunt del país. No és una revista del Foment per explicar, i ara em perdonareu que utilitzi una expressió una mica barroera, que ben parit és el Foment. No. Això és el resultat de la contribució d'un grup de gent a fer que aquest país sigui millor. Gràcies. Moltíssimes gràcies, Andreu. Gràcies, Andreu Mas, per aquestes paraules tan apassionants i dono fe que en Joan Baixeres és un gran company d'equip. Li he dit per un moment, necessito una mica de sucre quan ha arribat aquí de Barcelona directe. S'ha presentat amb un croissant de xocolata i una Coca-Cola. Imagineu-vos una persona que cuida així la resta de l'equip, doncs és per fer-li un aplaudiment o tres. Escolteu, ara és moment de tornar a gaudir del moment musical de les companyes d'aquest grup musical NUN, la Maria i la Núria. Endavant i un fort aplaudiment per elles també. S'està fent un embolic i no troba el seu camí. Cordes impregnades de resina pestilenta, no tinc arc per mi. Mandíbula tancada no me la deixa sentir. Diuen que qui canta els seus mals espanta. Provaré de dir-vos-ho cantant.
sona per la sala, vibra entre els vestits. Ben articulada, lletra a lletra construeixo música que porto amb mi. Moltes gràcies. Ja, Oliver, moltíssimes gràcies, Núria, Maria. Que bonica aquest per què canto, eh? Ha quedat claríssim els motius pels quals canten i que tinguem molts més motius per anar cantant d'aquí a molts més anys. No podíem acabar aquesta tarda tan bonica de celebració sense la presència del Batlle de Girona. Donem un fort aplaudiment a l'alcalde, l'il·lustríssim senyor Lluc Salelles i Vilà. Gràcies, alcalde, per ser aquí donant suport a la cultura. Gràcies. Bona tarda, bon vespre a totes i a tots, vicealcaldessa, regidors, directora dels serveis territorials, Candi, diputats, amics i amigues. Com a alcalde és un orgull poder cloure avui aquest acte de presentació de la revista del Foment, lligada als 5 anys també des de la creació del Foment a la nostra ciutat. I es fa una mica difícil parlar després de la gent que m'ha precedit, després d'aquesta actuació magnífica que hi acaba d'haver, i crec que el que em pertoca bàsicament és fer un agraïment. Un agraïment, Andreu, a la feina que heu estat fent durant aquests mesos curts, però que en tot cas han sigut molt valuosos. El projecte que tira endavant, que presenteu avui amb aquesta revista, és un projecte segur necessari. En els moments en què estem, i a mi sempre m'agrada dir-ho, que en els últims 20, 25, 30 anys hi ha hagut un procés de globalització espectacular, lligat a les noves tecnologies, al món, a la capacitat de moure'ns, a molts motius que ens han portat segurament en un moment en què reivindicar allò més essencial del que ens identifica, la nostra identitat, allò que durant dècades i dècades i dècades havia significat el nostre país, és més imprescindible que mai. Per tant, un projecte com el que presenteu avui, d'aquesta revista El Foment, que a més té una voluntat d'abarcar el conjunt dels països catalans, que té una voluntat de reivindicar que la nació és sencera, que compartim un territori lingüístic, una història, una cultura, amb més de 10 milions de persones, és, evidentment, si m'ho permeteu, un regal que ens feu a tots i a totes. I en aquest sentit hem de reivindicar la feina feta, us hem d'ajudar a que aquest projecte arribi lluny, arribi on toca, que tothom sigui conscient d'aquest nou projecte cultural, periodístic, que neix des de la ciutat de Girona, però per al conjunt del país. I en aquest sentit confio que tots els que som aquí i molts més tindrem aquesta capacitat de fer que aquesta bona nova arribi arreu. Però això no és nou, perquè ho has dit tu, però ja fa 5 anys que en Candi i un equip amb moltes més persones han iniciat un projecte que jo crec que és una enveja que tenen moltíssims municipis del nostre país, que és el projecte del Foment, que és el projecte vinculat a la Fundació del Foment, que a poc, i m'ha agradat la metàfora de la matrioshka, es va reproduint i va iniciant projectes i sembla que no tingui aturador, Candi, no sé si algun dia, diguéssim, t'aturaràs, espero que no, perquè per la ciutat és un luxe poder-te tenir a la nostra ciutat, poder tenir el Foment amb nosaltres, tenir l'espai gastronòmic, tenir l'espai cultural, tenir l'espai de trobada, tenir l'espai de formació, tenir també aquest projecte periodístic que neix avui, tot això, i des de la manera que ho feu, amb aquesta voluntat de compromís social, cívic, amb el país, doncs evidentment com a ciutat, ho he dit, és un regal i ho hem de posar en valor. Us ho hem d'agrair molt, Candi, i a tot l'equip, que tireu endavant, compteu amb la ciutat, ja sabeu que la ciutat Girona sempre s'ha reivindicat, i avui més que mai, com una ciutat catalana, amb tot el que això vol dir, com una ciutat que aspira a ser avantguarda d'aquest procés de llibertat, de procés de defensa de la nostra llengua, de la nostra cultura, i en aquest sentit tot el govern i tot l'Ajuntament treballarem per acompanyar-vos en aquest viatge tan noble que va iniciar fa 5 anys, que no volem que tingui aturador, que volem que arribi el més lluny possible, perquè sabem que si arriba el més lluny possible, el país i la nostra ciutat i la seva gent també hi arribarà. Per tant, moltes gràcies, endavant, bon viatge i visca la terra.
Moltíssimes gràcies per aquest suport incondicional. Gràcies a la Isabel Bernal de la Generalitat de Catalunya i a la Gemma Geis, representant la Diputació de Girona. Déu-n'hi-do, quina tarda plena de contingut i de suports. Jo crec que és un xute d'adrenalina, si em permet, Candy, per durar molts anys i moure aquelles muntanyes que vostè ja ens ha dit abans que pretenia moure, perquè no és un projecte que porti un nom i cognom, sinó que és un projecte a llarg termini, sempre i quan, evidentment, les institucions i tots vostès surtin al carrer i ho expliquin, perquè val molt la pena que es parli i que fem aquest, efectivament, matriusca d'anar escampant gota a gota el que tenim entre mans. Començàvem Omple't de cultura catalana. Acabem amb aquest eslògan i per agrair-vos la paciència i la vostra presència us convidem a un petit refrigeri a la sala anexa. Gràcies per la vostra paciència i molts més anys al Foment de Girona. Un fort aplaudiment per tots vostès.